És, com sempre, amb molta emoció, moltes ganes de que arribi i moltes ganes de que passi també per la feinada que tens. Bueno, hem de pensar que és una festa religiosa i de cultura. Jo animaria la gent que no us ho mireu per la part religiosa, ho mireu per la part cultural. Tenim uns passos o arreus que són excel·lents, els autors, i després poder treure tot això al carrer és viure a la ciutat. Què millor quan estem acompanyats pels armats, que tots els nens es fixen, no? Llavors jo crec que serà una bona Setmana Santa. Hem de comptar també amb que ja no només hi ha els actes nostres de la sang, hem de comptar que hi ha altres processos arreu, o que organitzen altres cofradies, l'agrupació de cofradies. Tothom està treballant molt perquè tot surti molt bé.